Què és l'acolliment familiar? Quan una família no pot donar als infants l'entorn afectiu i educatiu necessari per al seu desenvolupament, l'acolliment familiar assegura aquest entorn a l'infant mitjançant una família acollidora. L'acolliment sempre és temporal i garanteix el vincle de l'infant amb els seus orígens. Quines modalitats hi ha? L'acolliment familiar pot variar en el temps i pot ser de mesos, anys o fins que l'infant es faci gran. La durada dependrà de la modalitat d'acolliment i la proposta de futur que es consideri més adequada per cada infant i situació. Qui pot acollir? Qualsevol família disposada a oferir estimació, tendresa, comprensió, atenció i dedicació a un infant pot ser família acollidora. També ha de ser capaç d'ajudar-lo a comprendre i respectar la seva història personal i familiar, a construir la seva identitat i a conèixer i compartir la seva pròpia cultura. I tu, ens ajudes a ajudar-los?